segon pas en la planificació del nostre viatge fa referència a quins són els mitjans de pagament que anem a utilitzar. Això és molt important. Com anem a pagar? De quina manera anem a fer els pagaments de les diferents despeses que tinguem durant el nostre viatge? Bé, la primera qüestió sobre això és quin mitjà de pagament és el que ens interessa més utilitzar segons en quin moment. Així podem fer, d'una banda, podem fer pagaments abans de viatjar, és a dir, les reserves, per exemple, del bitllet d'avió o la reserva de l'allotjament és un pagament que farem abans i lògicament serà molt còmode perquè ho podem fer per transferència a través del nostre compte bancari, per internet, però després hem de tindre en compte que haurem de fer pagaments quan arribem al lloc de destí, quan estiguem viatjant. Bé, quins mitjans podem utilitzar? Una opció que vos recomano especialment són la targeta de prepagament, perquè aquest tipus de targetes que funcionen com una espècie de monedero i que podem fer ús d'ell a través del mòbil, baixant-nos una app, és molt còmode, molt fàcil, molt senzill, però sobretot el principal avantatge que té és que no hi ha que pagar comissions i per tant és pràcticament gratuït. Però també tenim altres opcions que hem de valorar, com són, per exemple, la utilització de targetes, i això és molt important, endur-se una targeta com a mínim, una targeta de dèbit, encara que les targetes de crèdit generalment són més còmodes perquè se solen acceptar en qualsevol tipus de comerç i en qualsevol lloc. L'inconvenient que tenen les targetes de dèbit i de crèdit és que n'hi ha que pagar una comissió al banc. I també, moltes vegades, n'hi ha que pagar comissió quan traus diners en un caixer automàtic de qualsevol altre lloc. Doncs n'hi haurà que valorar quines són aquestes comissions. I per últim, l'efectiu. És convenient que ens emportem alguna cosa d'efectiu, però estrictament necessari. És a dir, tampoc és bo emportar-se molt d'efectiu pels perills de robatoris o que puguem perdre els diners. Doncs ahir n'hi ha que calcular quin és el mínim necessari que hauríem d'endur-nos com efectiu per a fer front a les possibles urgències que puguen sorgir. Altra qüestió sobre el tema dels mitjans de pagament que hem de tindre en compte és el tema de si anem a un país que no pertanya a la Unió Europea. Si ens manegem dins de la Unió Europea no hi ha cap problema perquè la moneda és l'euro, però en el moment en què estem planificant un viatge a un país que no pertany a la Unió Europea, hem de tindre en compte quina és la moneda local d'aquest país i segurament haurem d'anar al banc abans d'iniciar el viatge per a fer un canvi de l'euros per la moneda local d'aquest país. N'hi haurà que comprar les monedes corresponents i això, lògicament, també tindrà un cost perquè haurem de pagar-li una comissió al banc per el tipus de canvi de la moneda en qüestió. I, per últim, heu de valorar també la necessitat de fer-vos una assegurança de viatges. Això és molt important, suposa un cost econòmic, però serveix per a fer front a possibles emergències mèdiques que es puguen produir i també a possibles cancel·lacions de vols o de viatges interns que puguem tindre o fins i tot el que puguen tindre algun robatori o alguna rotura d'algun tipus de material. I aquesta assegurança de viatges, diguem que cobreix tots aquests tipus de qüestions i encara que ens va costar diners és molt recomanable. El tercer pas que hem de seguir per a planificar el nostre viatge, i entrem ja en el tema dels pressupostos i el tema econòmic, és el de calcular les despeses. Quants diners ens va costar el viatge? Això és molt important perquè després haurem de veure de quina manera podem finançar o de quina manera podem aconseguir ingressos per a poder cobrir aquests costos que ens va suposar el viatge. He de dir-vos que hi ha plataformes per internet que t'ajuden a fer aquests càlculs. Per exemple, TripCost és la que jo vos recomanaria. No obstant, la meva principal recomanació és que vos feu vosaltres el vostre propi pressupost. I això ho podeu fer en una simple fulla de càlcul. O sigui, podeu utilitzar Excel per a fer una fulla de càlcul molt senzilla que vos va ajudar a elaborar el vostre pressupost.
Respecte al tema de les despeses, la meva recomanació és que aquesta fulla de càlcul incloga, d'una banda, els conceptes, o el que serien els diferents tipus de despeses que anem a tindre abans del viatge i durant el viatge, i després en les columnes el que vos recomane és que calculeu els imports per dies o el més habitual fer-ho per setmanes. Per exemple, així teniu una fulla Excel en la que apareixen els diferents conceptes o els conceptes més importants que podem tindre a l'hora de fer un viatge. Ahí podeu veure com n'hi ha, en primer lloc, una sèrie de conceptes que fan referència a la setmana 0. La setmana 0 vol dir abans d'iniciar el viatge. I abans d'iniciar el viatge tindrem una sèrie de despeses com són l'anada i tornada al lloc de destí, és a dir, la compra o la reserva dels bitllets dels transports que anem a utilitzar per a desplaçar-nos al lloc de destí i després per a tornar al nostre poble o a la nostra ciutat. La reserva de l'allotjament, de l'hotel, del càmping, de l'apartament, de l'allotjament, del lloc on anem a estar durant el nostre viatge. L'assegurança de viatge també té un cost, que vos comentava abans, la compra de monedes locals si anem a un país que està fora de la Unió Europea i no utilitza euros, i el contractar targetes, una targeta de crèdit, una targeta de dèbit a un banc i aconseguir l'efectiu mínim indispensable per a urgències que puguem tindre durant i al llarg del viatge. I després també tenim una altra sèrie de conceptes que són aquelles despeses que anem a tindre al llarg de les diferents setmanes durant les quals anem a estar viatjant, com són el pagament de la resta d'allotjament. Normalment, quan tu reserves un allotjament, te demanen aproximadament entre el 40 i el 50% del total l'has de pagar anticipadament, però la resta ho hauràs de pagar en el moment en què arribes al lloc. El tema dels desplaçaments en el lloc de destí, l'ús de mitjans de transport com el bus, el metro o el lloguer d'un cotxe per a desplaçar-me, les visites i les rutes que puguem fer en el lloc de destí, la gastronomia o els menjars que fem també durant el nostre viatge, així com compres que vulguem fer o el tema dels regals, que això és molt important, els regalets que hem de fer a la nostra família, a les nostres amigues i als nostres amics a la tornada del viatge. Tot això són despeses que hem de planificar a través d'esta fulla Excel. I, per últim, dir-vos que és molt important que controleu les vostres despeses. I l'últim pas que vos recomane és el que fa referència a com finançar totes les despeses que anem a tindre. També en aquest cas existeixen plataformes, TripCost també vos permet la possibilitat de plantejar de quina manera podem aconseguir ingressos per a finançar les despeses del nostre viatge. Però, una vegada més, la meva recomanació és que feu la vostra fulla de càlcul. Si mireu en aquesta fulla de càlcul que jo vos he posat com a exemple, podeu veure alguns dels possibles ingressos que podem tindre per a finançar el nostre viatge. D'una banda, i jo crec que seria el més important, sobretot per a vosaltres, seria l'estalvi setmanal. Si cobreu una paga dels vostres pares o teniu una nòmina perquè esteu treballant, tindreu que decidir quina part d'aquesta paga o quina part de la nòmina és la que aneu a anar estalviant per a poder cobrir les despeses del vostre viatge. Però també podem fer algunes altres coses que ens poden ajudar a estalviar i a aconseguir ingressos, com pot ser, per exemple, reduir les nostres despeses diàries. Això incrementarà els nostres estalvis. O podem desfer-nos de coses que no necessitem i vendre-les. És una possibilitat d'aconseguir ingressos extraordinaris a través de la venda d'aquelles coses que ja no utilitzem o no ens interessen i podem posar-les a la venda. O, per exemple, també a l'hora de buscar o fer la reserva dels nostres bitllets d'avió o de transport o de l'allotjament, buscar sempre la millor opció, no conformant-nos a la primera que trobem, sinó tractar de buscar aquelles opcions que siguin les més barates. Encara que també vos recomane que no busqueu sempre el més barat,
sinó que valoreu també la qualitat del servei que vos van a oferir, perquè si busqueu sempre el més barat, a l'hora d'arribar al lloc de destí vos podeu trobar amb sorpreses molt desagradables. Doncs busqueu sempre la millor relació qualitat-preu. I reservar amb temps, per exemple, els vols, pot ser també una molt bona opció per a poder reduir els costos i d'aquesta manera poder finançar millor les despeses del nostre viatge. Ja per a acabar, i a mode de conclusió, algunes idees claus que m'agradaria que tinguéreu en compte. Primer, feu una bona planificació del vostre viatge, però sempre plantejant la possibilitat de la flexibilitat. Hem de ser flexibles perquè moltes vegades les coses que planifiquem no se compleixen tal qual les havíem planificat. Per tant, planifiquem però amb certa flexibilitat. Segon, controlem les despeses i pensem sempre en com finançarem cadascuna d'aquestes despeses. I per això, com vos comentava, fer-vos una xicoteta i senzilla fulla de càlcul a través d'un programa com puga ser Excel és molt senzill i és molt útil. I per últim, l'objectiu del viatge ha de ser sempre passar-se-ho bé i disfrutar. Ixa és la prioritat i és el que sempre heu de tindre present. La planificació del viatge, les despeses i els ingressos és algo que ens va ajudar, però en definitiva el que busquem és passar-nos-ho molt bé i disfrutar del nostre viatge. I ixa és la recomanació més important que vos faria. Així que només me queda que desitjar-vos un bon viatge o, com diuen els francesos, bon voyage. Fins a un altre vídeo.